Sheldon, Leonard, Howard, Regis i Penny. Avui en els Os de Cine de Big Bang Theory. Pues va sobre el món dels friquis, de mi, de Jaume, de tota la gent que els agrada el cine. Són dos persones que viuen en un mateix pis o que tenen dos amics més i són friquis, que la societat, vulguis o no, els aparta, són superdotats, però tenen les seves manies, cada un té la seva personalitat i cada un, sobretot, té afició als còmics, al cine, a les sèries, a totes les Comic-Con que puguen haver, convencions, de tot. Simplement va sobre les vivències que ells passa. Però arriba Penny, que és la nova veïna, i clar, tots van a per ella. A veure qui pot eixir en ella, i Penny és tot el contrari a ells. És una xica que és actriu, que ha arribat a Los Angeles, que vol ser famosa, vol tindre èxit, però treballa de camarera, molt típic en les sèries i en Los Angeles. I al final pues, hi ha uns conflictes internos de cada uno, sobretot el que està molt marcat és la personalitat de cada uno, i és un divertiment i una risa a la sèrie que no t'ho pots perdre. La sèrie té 12 temporades, però un moment, no s'assusteu, duren 20 minuts cada uno i és com menjar pipes. De veus 4 seguits, com menjar pipes. Si t'has mirat Juegos de Tronos, t'has mirat, jo què sé, Stranger Things i totes aquestes sèries, de Big Bang Theory, les 12 temporades te passen rapidíssim. Estes recomanacions i molt més les podeu tindre en els Os de Cine. Poseu like, el Lucky, com es diga, i ja sabeu, viva los frikis!